L'associació ALBA és una empresa d'economia social arrelada en el territori de l'Urgell i la Segarra i que comença els seus inicis amb una petita associació de familiars l'any 75. Ens anem obrint a noves activitats, diversificant al màxim per donar noves oportunitats, ja siguin a persones amb discapacitat, malaltia mental, joves o persones amb risc d'exclusió. La metodologia amb la qual treballem nosaltres és mitjançant la planificació centrada en la persona. Cada persona pot triar el que més vol fer durant la seva vida, des d'objectius molt curts, que poden ser diaris, amb els seus itineraris, activitats que poden fer durant 1 hora i mitja, fins a objectius molt més grans. ALBA s'organitza amb un sistema d'àrees de treball, que tindríem una escola d'educació especial, però que treballa molt la inclusió. Després els serveis de suport a la gent gran. L'àrea alimentària ens genera molts llocs de treball. L'àrea d'habitatge ha fet un gran canvi, no? Quan hem començat a preguntar a la persona on vol viure i com vol viure. Per tant, no només 2 residències, sinó que actualment també hi ha 25 pisos on es dona suport a la vida autònoma. El dret al treball és realment importantíssim. Tindríem uns serveis de jardineria, serveis de neteja, serveis de bugaderia, productes propis també. Vam recuperar una antiga fàbrica de galetes, el Rosal, l'obrador de galetes artesanes, és el nostre producte estrella, els arrugats de xocolata. Estoy en limpieza desde hace ya 6 años. Estuve haciendo prácticas en bugadería y también estuve trabajando en el Cat de Rosal de camarera. Ocupem actualment a 300 persones, treballadors realment d'ALBA. También estuve de viajes, de intercambio juvenil a Lituània i Montenegro. En un estiu podem mobilitzar quasi 1.000 infants i joves oferint activitats de lleure. Fa 6 anys que estic a l'associació, des que vaig començar els 3 primers anys vaig estar a l'escola i els 23 anys que estic aquí al centre ocupacional. Estic al Consell de Participació, on proposem millores per l'associació i pels usuaris de dintre, i també al Consell de Lleure, que és un projecte nou que hem fet, d'autogestors. Estaríem al voltant d'una atenció de més de 500 persones ateses al llarg de tots els serveis de l'associació ALBA. Corma és una cooperativa de productors de plantes. Els productors de les plantes, els cultivadors, són els socis, són els propietaris de l'empresa. Composem la cooperativa actualment 24 socis productors. El personal que treballa fixa a la cooperativa ara són entre 50 i 60 persones. Eventualment, a la primavera s'augmenta la plantilla. La necessitat de formar la cooperativa va ser a partir dels anys 79-80, 14 companys que es van reunir per poder comercialitzar conjuntament els seus productes. Això era una reunió de diversos pagesos que va formar aquest grup i de mica en mica va anar creixent. Tenim 2 centres, un a Madrid i el d'aquí a Premià, i el centre logístic el tenim a Argentona. Estem fent més de 1.500 plantes amb més de 5.000 formats i això ens permet poder donar servei a ajuntaments, a garden centers, a empreses de jardineria. L'activitat de la cooperativa bàsicament es distribueix en 3 mercats. 1/3 de la facturació aproximadament és per l'exportació, principalment a França, un altre terç a Catalunya i l'altre terç a Espanya. Som l'empresa líder, l'empresa de referència en el sector de la planta viva i la planta ornamental. I això estem convençuts que ha estat possible gràcies al fet que som una cooperativa. El que fa particular a Corma és que tota la producció del soci va a la cooperativa. Això implica que el soci és molt més responsable que el funcionament de la cooperativa sigui bo, perquè si no funciona bé la cooperativa, tu no hi aniràs bé. Una vegada vaig entrar a la cooperativa, se'm van obrir tots els ventalls possibles. Vull dir, és molt diferent treballar sobre el paraigües d'una cooperativa a estar tu sol. Quan tens un problema no estàs sol. A l'hora d'anar a buscar proveïdors no és el mateix anar tu sol, anar acompanyat de 24. Un dels valors de Corma podria ser el treball en conjunt, el saber sumar esforços entre tot el grup. El compromís és un dels valors més, la responsabilitat, la solidaritat, la confiança. Jo crec que això és el més important.
Cooperauto és una cooperativa formada per 6 socis. Cooperauto és un taller mecànic, reparem tot tipus de cotxes, vehicles, tot el que es fa de la mecànica ho fem. Mecànica, electricidad, neumáticos, cristales, chapa i pintura. Cooperauto és una empresa que neix d'un lloc on ens van fer fora i amb una necessitat de crear un lloc de treball, de replegar una feina que creien que era bastant important i on ens vam juntar per dir, bueno, realment l'empresa té molts clients, el que passa que està mal gestionada i hem de buscar alguna sortida. Jo crec que juntant-se és una bona opció. La idea nostra primera era una empresa, no sabien ni quin tipus. Tenien capitals per invertir capitals semblants, perquè era capitalitzar l'atur, i amb un capital semblant el millor era una cooperativa, perquè tots aportàvem el mateix. Crec que vaig ser jo, si no m'equivoco, que vaig dir, i si fem una cooperativa? Algun trobarem feina de nosaltres, però tots no. La gràcia és que ens hi posessin tots, per què? Perquè necessitàvem molt de capital per fer el que havíem de fer. O entrábamos todos o no entraba nadie. Porque si faltaba uno la cosa no funcionaba. Aquí no és una cooperativa, com se diria, freda. Quan estàvem a l'altra empresa ja eren els mateixos, llavors ens coneixem de fa al mínim 15 anys. La idea d'empresa l'hem muntat perquè coneixíem com funcionava una empresa. No? I nosaltres teníem l'idea, que ja sabíem el que havíem de fer, que és el que havíem fet tota la vida, majoritàriament treballar i reparant cotxes. Ens van ajudar a través de Secota com fer el projecte gràcies a l'Acció Solidària contra l'Atur, AXA. Nosaltres teníem clar que volíem fer xapa i pintura. Ells ens van finançar la cabina de pintura, que eren 20 i escaig mil euros. Ara ja està pagada, els hi han tornat tot i s'ha d'agrair. I bueno, clar, hi ha coses que realment funcionen, que t'ajuden, i que si no ho saps, si ho desconeixes, sembla que tot és molt més difícil. Que ens han ajudat molt, vull dir, a muntar la cooperativa, projectes, vull dir, tot. Va ser complicadet, però ens van ajudar, i llavors, si jo també vulguis o no, et dona ganes, no? Vinga, va, tirem endavant, vinga, va, a veure què passa, no? I sí, la veritat, al final, doncs, veus que això, portes 4 anys ja no són 1 ni 2. I el balanç, jo diria que bastant positiu. Con la cooperativa se trabaja a gusto, sí, con la gente que es cooperativista como tú, los conoces y son todos a uno. Jo crec que la cooperativa, la gran desconeguda, és una cosa que té molt de futur. I Cooperauto ha fet una cooperativa, és una cooperativa, bàsicament, que es dedica a reparar cotxes i vivim d'això.